El 1977, l'Ovidi Montllor va escriure això. De 10, de 20, de 100 anys ens ve la història i no arriba el moment de tastar la glòria. La glòria del després, només problema. Ara per ara què? Res, passar pena i no en volem passar més. Me cago en dena. Promeses i discurs, pa, d'anys i anys, no donen solucions, és comprovat. Paciència en el progrés, res de res. Realitats, no són pas de cartó ni fills de Déu, són persones, eh? Entesos? Què? Que quedi clar, comprenc el vostre oblit, feu-la viu-viu, esperem la resposta, doncs siguem breus. Començaré a escoltar-vos quan de veritat no tingui l'home reixa ni caritat. Ara per ara, cante, cante i cantaré. I tant com m'enamore, em casaré. Cago en l'ou.